Presidenta en funcions del Consell Rector de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, Mari Iglesias. Alcalde d'Albaida, Josep Antoni Albert Iquilis. També saludem al regidor de Cultura i Turisme, Josep Manuel Juan Jordà. Al cap de la Unitat de Projecció Social d'Apunt, Albert Vicent Moreno, que està per ací, també amb nosaltres. A l'actor de doblatge i animador de Babalà, César Lechiguero. Al constructor i animador de titelles per a la televisió i per al cau de les Feretes, Ivan Soler. I a tots i totes els amics i amigues que ens veieu i ens acompanyeu en aquest directe, bona vesprada i benvinguts, benvingudes a la nostra casa, el Museu Internacional de Titelles d'Albaida. Per fi ha arribat el dia en què tenim al nostre museu a Babalà i a les Feretes del cau de les Feretes. Ens ha costat, perquè ningú imaginava que 2020 anava a ser un any tan difícil per a totes i tots. Així que podem dir que estem molt contents, però a la vegada una miqueta tristos, perquè ens haguera agradat poder tindre-vos a totes i tots al nostre costat i no darrere d'una pantalla. Les circumstàncies són les que són i ens hem d'adaptar fins que tot això passi. Però que ningú es preocupe perquè les portes del nostre museu, encara que siga en cita prèvia, estan obertes per a tots i per a totes vosaltres. Hem d'agrair la col·laboració de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació i especialment la del cap de la Unitat de Projecció Social d'Apunt, Albert Vicent Moreno, amb qui hem treballat colze a colze per poder arribar al dia d'avui. Moltes gràcies, Albert. Ha sigut un gran esforç, la veritat. Sens dubte, el Museu Internacional de Titelles d'Albaida i la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació marquen avui una fita històrica, ja que Babalà és el primer dels titelles corporals o full bodied mapped que passa a formar part de la col·lecció permanent del MITA. I a més es recupera una part del patrimoni valencià de la televisió. Amb la incorporació de Babalà i les Feretes podreu conèixer com es treballa a la televisió amb aquests tipus de titelles i la dificultat que això comporta, com ara ens explicaran César Lechiguero i Ivan Soler. No vos podeu imaginar, o tal vegada sí, perquè vosaltres heu sigut també protagonistes, l'estima i l'alegria que suposa recuperar peces com aquestes en les que hem crescut i que han marcat o estan marcant, com és el cas de les Feretes, la nostra infantesa. És important assenyalar que aquestes peces es fan amb la finalitat de ser ferramentes per aconseguir un objectiu, en aquest cas, enregistrar un programa de la televisió. Per això, en moltes ocasions, ens és impossible arribar a temps de recuperar-les perquè queden protegides i conservades a un museu. És el nostre afany el de preservar, recuperar i ensenyar l'art dels titelles en totes les seues vessants, ja siga al teatre, a la televisió, al cinema, al carrer o en rituals i tradicions. Per això s'ha elegit el dia d'avui, per celebrar aquest esdeveniment, ja que avui és el Dia Mundial del Titella. Per això també aprofitem per enviar una salutació i molts ànims a tots i totes els titellaires que ens consta que estan passant per un moment molt difícil en la suspensió de les activitats culturals. Ànims, companys i companyes, tot això passarà i tornarem a plenar els teatres. Sou molt necessaris. Acabe ja recordant-vos que aquesta és la nostra casa i la vostra casa i que aquest 2021 ens esperen moltes sorpreses, així que vos animem a que ens sigueu a les nostres xarxes socials perquè anem a sorprendre-vos i emocionar-vos. Moltíssimes gràcies. Anem a continuar amb aquesta celebració i demanem la presència de Mari Iglesias García, presidenta en funcions del Consell Rector de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació.
Bon dia, amics i amigues que ens reunim avui ací al Museu de la Titella d'Albaida. La Plataforma de Mitjans de Comunicació Públics Valencians té entre les seues funcions col·laborar en el procés educatiu i formatiu de xiquets i xiquetes i, a més, volem oferir a les persones més joves també continguts que estimulen la seva creativitat i imaginació. Des d'Apunt estem sempre disposats a donar suport a la cultura en qualsevol de les seues formes. Aquest Museu Internacional de Titelles és únic al nostre país i posa en valor un patrimoni molt específic. Nosaltres, com a mitjans públics valencians, estem molt satisfets de poder contribuir amb un trosset de la nostra història audiovisual. Tenim el repte de consolidar una oferta que estimuli el sentit crític i les ganes de descobrir nous coneixements enriquidors. Volem aportar una oferta que fomente la convivència i la diversitat, a fi d'ajudar a la formació d'una ciutadania responsable. Per això es va crear La Colla, un espai que identifica la marca dels continguts infantils que es poden veure a través de totes les nostres finestres. Però, a més, també tenim memòria i volem recuperar allò que forma part del referent audiovisual de tota una generació. Els xiquets i les xiquetes de finals dels anys 90 van créixer amb les cançons i les històries de Babalà. Aquest gosset, que va ser el personatge infantil de referència dels millennials valencians, ara el podran visitar en aquest museu. A més, volem aportar les nostres estimades feretes: Dragolina, Quarantamaula, Tombatossals, Butoni i Bubota. Recuperen la tradició de les espantacriatures valencianes i a partir d'avui formaran part de la secció dedicada al cinema i la televisió del Museu Internacional de Titelles d'Albaida. He de confessar que la meva preferida és la Quarantamaula. Les titelles són per a xiquets i xiquetes i també per a més majors. Moltes gràcies per acollir-les i gràcies per aquest acte de benvinguda. Moltes gràcies, Mari Iglesias. Ara demanem la presència de Josep Antoni Alberti Quilis, alcalde d'Albaida. Bon dia a totes i a tots. Ens complau rebre en el Museu Internacional de Titelles d'Albaida a la presidenta en funcions del Consell Rector de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, Mari Iglesias, així com al cap de la Unitat de Projecció Social d'Apunt, Albert Vicent Moreno, i a totes i tots vosaltres que ens acompanyeu en aquest xicotet encontre, com a través de les xarxes socials, moltes gràcies per estar ahí. Voldria donar les gràcies també a la directora del museu, Júlia Rodríguez, i a Javi Cuenca pel seu treball incansable en la posada en valor del mite, així com a César Lechiguero i a Ivan Soler, que després ens contaran com ha estat el procés de manipulació i creació d'aquests mítics titelles, que en pocs minuts descobrirem qui són, perquè avui ens hem reunit ací per a descobrir un misteri, i és que els titelles de Babalà i de la Colla de les Feretes han desaparegut de les instal·lacions de la radiotelevisió pública valenciana. Després de setmanes d'investigació del nostre mite, per fi estem a punt d'esbrinar quina serà la seva nova casa, o per a seguir el joc on han decidit fer cau. D'aquesta manera, les xiquetes i xiquets podran visitar-les junt amb les seues famílies i de ben segur trobarem pares i mares que es van criar al ritme del rock del Babalà junt amb fills o filles fans de les aventures de les Feretes. Però avui també presentem el conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Albaida mitjançant el seu museu i Apunt i el seu programa La Colla, una relació entre serveis públics fonamental per a conservar i valorar el patrimoni audiovisual valencià al voltant dels titelles. El primer punt d'encontre el descobrirem en uns minuts. Darrere d'aquest teló hi ha nous visitants temporals per al mite. El conveni s'allargarà fins al 2023 i esperem poder renovar-lo moltes vegades i que qualsevol titella de la televisió valenciana pugui vindre a descansar a Albaida. La televisió té un poder transformador d'imaginaris col·lectius com a pocs mitjans tenen, i en especial pel que fa a les nostres criatures de casa. Per això estem molt contents d'encetar aquesta aliança i poder ser part de la seva divulgació i conservació, perquè les valencianes i valencians devem molt a Babalà i a les Feretes, i en general a tota la producció infantil de la radiotelevisió, en la consolidació de la nostra llengua, també en les propostes audiovisuals. Sense més, donar-vos gràcies
per estar avui ací i garantir que des d'Albaida i el seu Museu Internacional de Titelles treballarem perquè tot aquest llegat de les valencianes i els valencians pugui ser conegut arreu del territori i preservar del temps per a les futures generacions. Així doncs, donem pas per a descobrir què amaga aquesta cortina. Retirem un poquet l'atril per a que es vega bé. Si ho posa així, està bé. Un segonet, retire l'atril. Vinga, 3, 2, 1, ja! Recupere el micro, un segonet. Anem a continuar amb aquest acte de presentació i ara demanem la presència d'Ivan Soler, que el tenim ací, i també de César Lechiguero, perquè són part important del que ha sigut aquesta vitrina per tot el treball que han fet. Estem molt agraïts de comptar amb Ivan Soler i amb César Lechiguero i anem a conèixer amb ells un poquet quin és el treball dels animadors, ja que no ens agrada massa el terme manipuladors, per això al museu ens agrada dir animadors d'aquests titelles de la tele. Però abans de parlar amb ells, tenim dues sorpreses més. Gràcies a la tecnologia, hi ha dues persones que des de la distància també han volgut avui estar amb nosaltres i va ser una gran sorpresa. Li hem volgut preguntar a l'especialista en recuperar la història de la televisió i autor del llibre Telemuñecos, Miguel Herrero, què opina ell sobre la recuperació d'aquest tipus de titelles. Anem a escoltar a veure què ens ha dit Miguel Herrero. Hola Julia, hola amigos. Bueno, la verdad es que estáis hablando de este estreno, ¿no? De tener a los muñecos de Babalá y del Cabo de los Feretes. Bueno, no sé si se pronuncia del todo así, pero bueno, me perdonaréis por vivir en Valladolid y no en Valencia. Bueno, lo cierto es que me alegra muchísimo que se recuperen estas piezas de la historia de la televisión, muñecos que han sido muy importantes en las televisiones autonómicas y que poco a poco se va formando ese verdadero museo de los muñecos, de ese arte maravilloso que yo he tratado en mi libro y es algo que antes o después había que hacer, que no se ha molestado nadie en hacer desde los tiempos de Spinette y de tantos otros muñecos de la historia de la tele, y gracias a vosotros poco a poco se está unificando y ojalá estén todos los máximos posibles poco a poco ahí juntos en un museo que es ya casi mítico, se podría decir, utilizar esa palabra, y desde luego imprescindible para visitar para fanáticos de la televisión. Os mando un abrazo y os doy las gracias por vuestra labor. Un beso. També hem parlat amb Manuel Román, creador de titelles per a la televisió com els de goma espuma, que també es poden veure així al Museu Internacional de Titelles d'Albaida, o los Lunis, que també són recordats per moltíssimes generacions, i també del nostre benvolgut Babalà. Ell ens ha volgut deixar un missatge que va adreçat directament a Babalà. A veure què ens conta Manuel Román. Hola, Babalá, qué sorpresa, ¿eh? Bueno, tú no te acordarás porque, claro, eras muy pequeñito. Hace mucho tiempo, tú naciste aquí. Estos son tus hermanos, ¿eh?
Bueno, tú eres un perro y un búfalo, un gato y el resto de tropa. Pero bueno, ya sabes lo que dicen. Cuando en una familia no te parece mucho a tus hermanos, lo mejor es no preguntar. Así que, Chitón, oye, que me alegro mucho que vayas a estar en un sitio tan bueno como el Museo de Titelles de las Vallas. Es un sitio estupendo. Lo vas a pasar fenomenal, ya verás. No vas a tener ningún problema. Una cosa importante. A ti donde te digan que te pongas, te quedas, te pones ahí. ¿Vale? No empieces a decir, es que yo quiero estar al lado de la bruja, vería, tal y cual. No. No empieces con pejiguerías de perro maleducado. ¿Vale? Tú, donde te pongan, tú dices, muchas gracias, todo muy bien, siempre bien, ¿vale? ¿De acuerdo? Pórtate bien. Ah, una cosa importantísimo, no te muevas. No te muevas, tú quieto. Estatua. No vaya a ser que mates a alguien de un infarto y te devuelvan. Que yo no puedo tenerte aquí, que aquí no cabes, que mira cómo estamos. Imposible. Por lo menos, mientras esté el museo abierto, tú quietecito. Luego por la noche, cuando cierres y apague la luz, ya si quieres te pones a marcar territorio por donde te dé la gana. Pero mientras esté el museo abierto, tú quieto. No te muevas. ¿Vale? Venga, pásalo muy bien, Babalá, que te echo mucho de menos. Venga, chicos, decidle algo a vuestro hermano. No voy a decir nada. La envidia, que es muy mala. Després de les paraules de Manuel Román, ara sí, anem a parlar en un primer moment amb Ivan Soler. Com deien, ell és animador i, a més, constructor de les feretes, del cau de les feretes. Bona vesprada, Ivan. Hola, què tal? Com estan fetes les feretes per a que tot el món sàpiga com es treballa en la construcció d'aquest tipus de titella? Bueno, pues este tipo de marionetas está construido a base de goma espuma, básicamente. Sobre planchas planas se traza un patrón y se le da volumen. Bueno, son características porque se manipulan desde dentro haciendo pinza con la mano. Entonces, este tipo de marionetas se les llama bocones o los más famosos mapes, ¿no? Entonces, haciendo pinza es cuando más la forma más característica de manipulación de este muñeco. Existen dos variantes, que es la de varillas, que sería Butoni o sería Dragolina, que están manipuladas, aparte de con la mano dominante la boca, la otra mano del titiritero manipularía las varillas. Esa sería la marioneta de varillas. Y luego está la otra variante, que es la de manos vivas o manos útiles, que sería con antomáula o tomatosal. Básicamente, estas dos es un poquito más complicado de manipular porque se manipula con dos titiriteros o dos animadores, como te gusta decir a ti, ¿no? Más que manipuladores. Entonces, claro, es un poquito más complicado porque son dos manipuladores. Para manipular un solo muñeco tiene que haber mucha coordinación, mucho ensayo y luego, claro, todo esto sumado a que si estamos grabando en un plató de televisión, todo el decorado que envuelve a los muñecos está por encima de 1,70 m. Esto quiere decir que todo está arriba y los manipuladores se tienen que mover a través de todo el suelo, que implica la dificultad de un plató, que son todos los cables, los trípodes, las patas del decorado. Bueno, es un poquito complicado. Pero bueno, básicamente eso, están hechos con goma espuma, algunos también con látex, y sí hay algunos que puedan tener algún mecanismo de parpadeo de ojos y tal. Pero vamos. Ya nos has explicado un poquito, Iván, que es muy difícil trabajar con este tipo de títeres, porque además pesan mucho y trabajar dos personas manipulando un único muñeco también lleva una coordinación, ¿no? Un baile, podríamos decir. Sí, antes de grabar una secuencia, los manipuladores tienen que saber qué es lo que tienen que decir y lo tienen que ensayar antes, sobre todo si son dos manipuladores que van a manipular un solo muñeco. El que tiene las manos útiles o vivas, claro, es más complicado, porque si tienen que coger un objeto, tienen que dejarlo, tienen que hacer cualquier cosa, las manos es de un animador y la cabeza es de otro animador. Todo eso tiene que ir coordinado y ensayado. Si el muñeco tiene que coger una cosa y dejarla en un sitio, evidentemente todo eso tiene que estar ensayado. La mirada tiene que ir acompañada del gesto. Entonces todo eso tiene que ser hablado y coordinado con los manipuladores antes de grabar la escena. Hay que decir que Iván Soler no es el primer muñeco, el primer títere que tiene en nuestro museo,
porque ya hace creo que un par de años, si no me equivoco, presentamos también aquí a Ulleretes, que también ha salido de las manos y de la animación de Iván Soler, y precisamente ahí es donde se gestó el poder recuperar a Babalá, porque contamos así con personas que ahora están trabajando en Apunt, como es Paco Piera, al que le mandamos un saludo, y él precisamente fue el que lanzó, ¿no?, esa idea de vamos a ver si podemos recuperar a Babalá, y gracias al esfuerzo de muchas personas, al Ayuntamiento de Albaida y también a la Corporación de Medios de Comunicación, hemos conseguido llegar a este momento, y a mí me gustaría preguntarle a Iván, y yo sé que ya tiene experiencia, ¿no?, porque ya tiene aquí a uno de sus hijitos, a Ulleretes, pero ¿qué te pasa por la cabeza cuando ves que se recuperan este tipo de piezas con la que habéis trabajado y los veis aquí en una vitrina? Me parece una labor súper importante que hacéis, porque yo no sé qué tienen los muñecos, que tienen una especie de maldición, que cuando acaba una producción prácticamente desaparecen. Entonces, quiero alabar también vuestra labor por recuperar todas estas piezas que en muchos casos acaban perdidos en cajas o en almacenes. Véase Espinete, por ejemplo, ¿no? Me gustaría mucho también lanzar la idea de a ver si podemos ahora recuperar también los muñecos que justamente creó Manuel Román, que fue Babalá convertido en Muppet, ¿no? Después de Babalá Body Muppet se crearon los Muppets Baba Club, y ahí hay una colla también muy importante de la última etapa de Canal No, o sea que lanzo también el órdago para quien tenga o secuestrados a los muñecos de Baba Club, a ver si los podemos también recuperar y traer junto a los nuestros. Ja han destacat abans de que és una labor, una feina molt difícil, la de recuperar aquest tipus de titelles. Això ho sap també molt bé l'alcalde d'Albaida, Josep Antoni, que hem lluitat ahir parlant amb autoritats. Ho hem intentat fer amb Espinete. No descartem que anem a continuar ahir en la lluita amb l'Espinete, encara que siga amb una rèplica, a veure si aconseguir tindre-lo així al Museu Internacional de Titelles d'Albaida. Moltes gràcies, Ivan. Ara anem a parlar un poquet amb l'altre convidat que tenim així a nosaltres, que és César Lechiguero. Ell és actor de doblatge, entre altres moltes coses, perquè crec que ha sigut també presentador o alguna coseta més que ara ens explicarà. I li va posar cos i ànima a Babalà. Bon dia, César. Hola, Júlia, què tal? Encantat. Com arribes tu a estar dins de Babalà? Bueno, primer hi hagueren formats anteriors de dibuixos animats, n'hi hagueren també mascotes virtuals en un teclat d'un ordinador, i bé, pues es va arribar a... Jo sempre bromeche, diguen que van fent un càsting a veure qui era més gos. I ahir vaig guanyar jo per diversos caps. I bé, m'ho van proposar i no ho vaig dubtar ni un segon. Va ser una experiència fantàstica i un equip sensacional. Ha sigut de les coses que jo he fet més feliç professionalment en esta vida. I bé, té les seues peculiaritats, és un body muppet, com dius. Molta gent dirà, pues si és una disfressa. Bé, anem a veure. Sí i no, perquè té dins mecanismes com estàvem parlant abans. En aquest cas, per a mi, el més fotut en un principi era que no podia veure. Així dins hi ha un casc que va en el cap i en corretges va esnurat. Jo veia per la boca, és a dir, si jo estava amb tu, jo te veia els genolls a aquesta distància. Jo tenia que imaginar-me on estaven els teus ulls, però no des dels meus ulls, sinó des de la mascota que estaven per ací. Pareix increïble, però això s'aconseguia, no sé, pareix increïble, però els humans tenim aquesta capacitat. O saber on estava la càmera. I perquè sí, jo me puc fer així una marqueta ahí en direcció, però on està d'altura la càmera? I Babalà, doncs mira, va a càmera, no? I això era, per a mi, la principal dificultat. Així el veieu amb els braços separats, però ahir baix de la barbilla, que també era... Només enfundava un braç. I el braç esquerre estava manejant la boca, com està explicant el nostre company. I els ulls. Hi havia una palanqueta també per a poder al mateix temps. Estaves tot així, doblat, passant una calor.
que només se sap el que està ahí dins. Jo recordo en aquella època començàvem a gravar i va guanyar el Mundial Alonso, que es va treure el casc, dius, quina suar, i jo pensant, això no és suar. Jo recordo torrents de suor caient-me per l'esquena, però encara així, vull dir, com has dit molt bé, animadors. Per a ser animador tens que deixar-te l'ànima, i això és el principal de tota Titella, no? Quants anys van ser, César? Pues van ser diversos formats, dibuixos animats, mascotes virtuals, pues des de l'any 98 fins al 2007, després n'hi havia un lapsus i en 2011 es va tornar a fer un xicotet format compaginant amb les mascotes de Baba Club, els Muppets. I també, clar, tenim un body Muppet que no té pèl, que té molta panxa. És molt fàcil veure arrugues. Ahí dins n'hi ha una capa de goma espuma i està tot tirant perquè es vegin les menys arrugues possibles. Aleshores, quan tu manejaves, anaves a caminar, tenies una força contrària, estirant-te. I un plaer haver conegut a Manuel Román, sensacional. Ell va elaborar un informe dient que podíem gravar durant 20 minuts, només perquè corríem el risc de desmaiar-nos. Jo no sé si tombar desmaiat, no ho sé, però per la dificultat de poder anar i caminar amb el tratge, quantes vegades has caigut? Alguna? Alguna, però no... Alguna i que fins i tot es va aprofitar. Jo recordo que me llançava des d'un tobogan vestit de Superman. Anava una capa de Superman i un antifaz, tot això, me tire, havíem clavat l'assaig i arriba el moment de la gravació, pam, i pom, a terra de cul. Però es va aprofitar i va quedar molt còmic. A banda de que Babalà parlava, no? Feia uns speech als xiquets en lo que és la televisió, en la gravació a la Babalà, també fèieu coreografies i cantàveu cançons. Sí. Abans estava sentint el rock del Babalà, crec que així també s'han vist algunes. Vam crear 2 cançons en aquella temporada, José Sepúlveda i jo, que era el rock del Babalà i Fins demà. Era una entrada del programa i una eixida per a tornar a remar. I les coreografies eren també molt difícils, no? Si ja caminar amb ell, fer una coreografia encara seria més. Sí, ahir Àlex, el coreògraf, una persona també meravellosa, pues ja va buscar moviments que foren factibles. I com era, no sé si a l'eixir al carrer i conèixer en directe anaves tu també o anava un altre Babalà? Jo vaig fer alguns actes i en algun moment hi havia dobles, també. Quan no parlaven eren dobles i quan era, no sé, com considerava la televisió, allí anava a Babalà i interactuava amb els xiquets, o es feia un xicotet d'espectacle, o es cantava i ballava aquesta cançó, i era també un altre món, perquè tu eixies allí i, clar, de repente venien, estaves rodejat de xiquets, i jo, una de les experiències també més boniques va ser en un acte d'estos, perquè un xiquet que tindria, no sé si dir-te 3-4 anys, i això jo veient-li els peuets, i m'agarra la mà, una mà de drap, i me dia, Babalà, t'estime, a una mà de drap. Vull dir, eixa màgia, el xiquet la capta per lo que t'estàvem parlant abans, no? Perquè ahí el deixa de la nostra ànima, no? Exacte. Jo també he tingut l'experiència de fer una performance en directe i m'he posat un full body Muppet, que era un koala, que imagineu-vos com era el cap de gran, portava un ventilador dins. Sí. I veritablement la gent, quan actues en el directe, amb la gent, no es fan a la idea de que allà dins hi ha una persona. O sigui, pensen que és de veritat el personatge. Sí, i tenen, sigueix la curiositat de clavar la mà per dins de la boca. I clar, ahí estava jo dins. I quan se passava molt, pues tenia que fer rics. César, i ja per acabar, què sents ara que el veus així dins? Pues estic molt content, perquè ja t'he dit, ahir ens hem deixat el cor i està molt bé i és fantàstic el museu que teniu, no el coneixia, m'agrada moltíssim i estaria molt bé també això d'Espinete que dius. Si em deixes dir una coseta, per lo que has dit del ventilador, recordo una sèrie que feien en Canal 9, que era L'os de la Casa Blava, i era també un body Muppet. I mos contava Manuel Román que aquell portava dins un monitor
Dins del tratge portava un monitor, perquè clar, si vos fixeu en tots estos ninots, quan van agafar alguna coseta, és el que deia abans el company, és molt difícil. I si no veus, doncs clar. I llavors tu veuràs sempre que la cosa és una aproximació i quan et vens entonces ho fas, no? I aquell, clar, portava dins un monitor, imagineu, no? El pes del monitor i tot, ahí dins i aquell ballant i deixant-se la pell. Exacte. És el que passa, per exemple, als Estats Units, en el barri Sésamo, Big Bird, que no és un personatge massa conegut així a Espanya, perquè així van tindre la gallina caponata i tot això, i porta també monitor. Totes les explicacions diem que les teniu a la vitrina també, s'ha fet una cartel·la, donem les gràcies a Mirilustra també i a Leo Ferre per el fantàstic treball que han fet en les il·lustracions que veureu i en les explicacions, on tot el que ens han contat César i Ivan estan així explicats. Moltes gràcies a totes i tots per acompanyar-nos. Mil gràcies també al Consell Rector de Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació per permetre'ns tindre així a Babalà i a les Feretes, a l'Ajuntament d'Albaida, perquè sempre que se'ns passa pel cap una botxeria, ells no ens paren, ens deixen que fem, i això és d'agrair al nostre regidor, a José Manuel, i a l'alcalde d'Albaida, Josep Antoni. I només dir-vos a tots els que esteu veient-nos que el museu està obert, però que el tenim obert per les circumstàncies en les que vivim ara, en cita prèvia, però que en la nostra pàgina web, www.museutitelles.com, teniu tota la informació, tots els mitjans per a contactar amb nosaltres, que vos esperem, que així teniu a Babalà, a les Feretes i a molts altres que vos estan esperant, que mil gràcies, que bona vesprada a tots i fins pronte. Gràcies. Com el gall ens trobaràs ballant. Els millors dibuixos s'estan així esperant. Corre, corre, salta, juga i meneja la cintura. Amb nosaltres divertix-te i veuràs, tu riu-te, riu-te. Corre, corre, salta, juga i meneja la cintura. Amb nosaltres divertix-te